perquè sap adaptar-se al grup, és una persona agradable, és respectuosa i es fa sentir còmode a clase, cosa important perquè se suposa que el ioga t'has de relaxar. Tengo un nuevo trabajo y tenía que estar en reuniones con mucha gente y por perder un poco la vergüenza de hablar en público. Y yo un poco, porque como me paso el día hablando delante de gente, un poco para que se me da una rapidez mental diferente y una agilidad para un poco improvisar sobre la marcha en las conversaciones. Per què? Perquè ens agrada la marxa. Sí, és molt distret i a més va molt bé per l'exercici, se sua molt. I perquè ens agrada la música latina. Haber hecho taller de pintura y de dibuix y he hecho un taller de cuina també. Y me agrada. M'agrada molt i m'agrada més para un futuro, para salir un poco más. A mi Pilates el que m'aporta és una millora en tot el tema de moviments i sobretot el tema de les lumbars, i a aquest centre he vingut per la proximitat i perquè primer vaig provar aviam com em sentia i com em trobava i tot ha anat perfecte. Som tots en el taller Volare, que estem estudiant italià, i realment estem molt contents amb el taller i sobretot amb la nostra professora, que és fantàstica, ens organitza unes classes que aprenem molt, ho passem molt bé, és un curs molt divertit i n'estem molt satisfets. En el meu cas estic aquí des de fa 5 anys, des que va obrir el centre, i no penso perdre ni una sola classe ni un curs més, oi que sí? Estem d'acord amb ella. Estem d'acord. Molt bé.